continua provant-ho, que et sortirà. Aquella aranya fa una teranyina, la fa tan gran com un gegant. Com se li acut que pot construir una taranyina gran així? Doncs perquè vol caçar mosques al vol. Ahà! Les aranyes poden construir tan gran. Aleshores, també els ossos torres grans construiran. Exacte, o jo? Jo la faré de peça en peça, poc a poc a poc a poc. Segur que aquesta torre arriba al cel. Sí, senyor. Tocarà al cel, tocarà al cel. Segur que aquesta torre arriba al cel. Ei, ei, si fem una torre, què? Potser també podríem fer un gran castell de sorra al més alt del meu carrer. Vinga, porta'm la pala i un cubell. Que tot anirà molt bé. Segur que arriba al cel aquest castell. Tocarà al cel, tocarà al cel. Sí, segur que arriba al cel aquest castell. Mira l'aranya. Mira el castell. I mira't al mirall. Sí, els ulls, mira't al mirall. Ha-ha! Les aranyes. I els peluts. I tothom a tot arreu, si s'ho proposa, tocarà al cel. Oh, sí! Tocarem al cel. Tocarem al cel. Ui! Toquem al cel, tots arribem al cel. Tornem-hi! Tocarem al cel! Tocarem un estel! Mm-hmm. Si volem, arribarem!